El passat 12 d'octubre de 2013, Barcelona s'inundà de petits grupuscles de caràcter neonazi, els quals campaven a les seves amples amb el vistiplau de les autoritats, mentre llançaven amenaces de vessaments de sang contra independentistes, persones migrants i persones de l'esquerra transformadora. Cap de les seves manifestacions ha estat perseguida pels corresponents delictes de promoció a l'odi. També prohibiren un acte per la convivència organitzat per Unitat contra el Feixisme i el Racisme a Plaça Catalunya. I no contents amb això, el passat mes de maig vam conèixer l'escrit d'acusació que feia el fiscal Miguel Ángel Avilar contra 6 companys. Els hi demanen 17 anys de presó i un any més de pena multa, per suposadament haver estat partíceps d'uns fets que van passar aquell 12 d'octubre de 2013. Fets com aquests ens recorden que encara que els nostres avis i àvies, els nostres pares i mares, lluitaren contra el feixisme, que estava a les diferents capes de l'Estat i del sistema penal, és avui encara present. Aquests 6 companys no poden ser presents avui, i per això el motiu d'aquestes 6 cadires buides, per l'absurda condemna anticipada de no poder acudir a reunions ni a manifestacions. I sense més dilacions, us passo ja amb el Rafa Calderón, que és advocat, i després parlaran l'Alfons Llopis i la Maria Dantàs d'Unitat contra el Feixisme i el Racisme, i després el Sergi Hernández, que com us explicarà, fa poc ha conegut la seva sentència pel 12 d'octubre de 2011. Que crec que una de les formes d'expressió de la justícia i del contingut del seu paper dintre de la societat és precisament els casos en els que, com aquest, no s'és capaç, s'intenta ser neutral davant d'una situació on hi ha una agressió feixista i on hi ha una resposta a aquesta agressió feixista. Quan aquestes dues conductes, al marge de les conductes concretes i de la qualificació dels fets que puguin tindre dintre del marc penal, però quan aquestes dues conductes se qualifiquen com odi i discriminació, són a partir de que hi ha una circumstància en la que l'Estat se decanta claríssimament a través de la seva imparcialitat davant d'aquesta confrontació, se decanta per una de les dues bandes i, per tant, en aquest sentit, incorre i participa de la repressió i de la privació de llibertats. Hola, bona tarda. Hem vingut el meu company Alfons Llops i jo, de Part d'Unitat contra el Feixisme i el Racisme, les més de 500 entitats adherides. Nosaltres diem amb molta fermesa que no a la impunitat del feixisme i diem també que ser antifeixista no és cap crim. Nosaltres, arran de tot això, denunciem, rebutgem i proposem. Què denunciem nosaltres? Denunciem les penes tan desmesurades contra les persones acusades en base a proves que semblen poc consistents. Denunciem també la impunitat del feixisme i de les manifestacions com les del 12 d'octubre, que sovint venen acompanyades per agressions al carrer per autèntics delictes d'odi. Rebutgem totalment l'intent de definir l'oposició del feixisme com a delicte d'odi. Proposem a les entitats que totes les entitats també facin arribar el seu suport directament a les persones encausades. I per què nosaltres denunciem, rebutgem i proposem tot això? Perquè en Unitat contra el Feixisme i el Racisme rebem amb estupor i indignació la petició de 17 anys de presó per a 6 persones acusades d'una presumpta agressió contra un grup de nazis el 12 d'octubre de l'any 2013. Exigim que es mantingui la presumpció d'innocència. Qualsevol acusació s'hauria de basar en proves clares. Temem, però, que s'ha aplicat el vell criteri de detinguin els i les sospitoses habituals. En el sentit que el feixisme s'ha de combatre allà on apareix. I s'ha de combatre de totes les formes possibles. Jo us vull explicar molt breument una forma de lluita contra el feixisme en un barri obrer de Barcelona, el barri del Clot, en el que va aparèixer un casal feixista, un casal nazi, el casal Tramuntana, que primerament s'havia de dir
centro militia, no? Amb totes les connotacions que això té. Puc fer una descripció molt llarga o molt curta. La curta és els hem fet fora. Els hem fet fora per 2 cops, una del barri del Clot i ara del barri de la Verneda. Hola, bona tarda. Em dic Sergi, explicaré el meu cas, que justament ahir vaig rebre la sentència del Tribunal Suprem. Primer de tot, agrair la formació d'aquest acte, aquesta roda de premsa, per donar-me l'oportunitat per poder explicar el meu cas, que no és un cas aïllat, el meu, igual que no és un cas aïllat els dels 6 companys acusats del 12 d'octubre del 2013, sinó que és una sèrie de mesures repressives i coercitives cap a les que lluitem. En un moment de conflictivitat social, on amb l'excusa de la crisi han implementat mesures repressives de drets civils i laborals, les persones organitzades i conscienciades sortim al carrer per combatre aquestes misèries i és l'Estat i el capital la que ens empresona per tenir una lluita de consciència i política. Això és un judici polític, igual que ho va ser el meu, i ho són tots de les persones que denunciem la impunitat que tenen aquests corruptes, denunciem les misèries del capitalisme i lluitem per una societat més lliure i més justa. A mi em van detindre el 12 d'octubre de 2011, juntament amb el Rubén, en una manifestació antifeixista al barri del Poblenou de Barcelona. Paral·lelament s'estava celebrant un concert feixista organitzat pel Partit Polític Democràcia Nacional al barri del Poblenou de Barcelona, al local The Odell Place. És un local de moteros nazis, coneguts pel seu historial delictiu i que continua obert, igual que continua obert a la llibreria Europa i tants altres centres feixistes com s'estan reproduint al llarg del territori. Aquell dia vam acudir, després de la manifestació del 12 d'octubre, unes 200 o 300 persones a portar aquell concert per denunciar-los, per deixar clar que no són benvinguts ni a Barcelona ni enlloc i no trobaran la permissivitat que la policia o les institucions els ofereixen. Vivim en un moment on no hem de confiar ni en els Mossos d'Esquadra ni en les institucions per combatre el feixisme. El feixisme és un aliat del capital, que el capital, quan veu perill els seus interessos de classe, deixa anar els seus gossos de presa, que són els feixistes, per combatre fora la llei el que ells no poden combatre amb la llei, és a dir, per reprimir, pagar i torturar a les persones que lluitem contra el feixisme, el racisme i el capitalisme.